crec que hem traslladat l'objectiu principal d'aquesta ciutat, que és, en primer lloc, incrementar el nombre d'esportistes i, per tant, doblar el nombre d'esportistes de la ciutat i que, a més, pràcticament igualar la presència de dones i d'homes a l'esport. Per això hem fet el pla de presència de les dones a l'esport a Viladecans, incrementarem el nombre d'instal·lacions perquè si volem doblar el nombre d'esportistes necessitem més espais per poder practicar esport i alhora també el que volem és que la meitat dels esportistes de la ciutat siguin homes i la meitat siguin dones. Presentamos el plan de igualdad dirigido al ámbito deportivo de la ciudad. Es un plan superpotente, un plan innovador, un plan que va a durar 4 años, del 2022 a marzo del 2026. Y es un plan, en resumidas cuentas, potenciamos el deporte femenino, la igualdad en el deporte entre hombres y mujeres y queremos aumentar la capacidad de mujeres que hagan práctica deportiva en la ciudad. Por lo tanto, este plan tiene unas acciones que evidentemente estamos ahí para cumplirlas y es un plan súper innovador. Es uno de los primeros planes a nivel estatal. Sí que es cierto que se han hecho planes parecidos, pero no un plan como el que se presentó ayer y como el que se aprobó ayer por unanimidad. Bueno, a Viladecans tenim una cursa, tenim un partit important, que és la meta de 2030, de fer una Viladecans doncs, més sostenible, un món millor, un més inclusiu, més igualitari i més sostenible, i per tant doncs, l'objectiu que tenim amb tota la ciutadania doncs, és fer aquest món millor, aquest món més sostenible. I el món de l'esport, lògicament, amb la seva petjada de carboni, doncs, ha de col·laborar, hem de col·laborar entre tots per aconseguir doncs, aquest repte que tenim com a ciutat de ser una ciutat més sostenible i també doncs, en el món de l'esport ha de col·laborar, com ha de fer tota la ciutat, en aquest repte que tenim per les generacions que venen, pels nostres fills i per tot el planeta. La veritat és que tots es tenien moltes ganes de venir, de pujar a l'escenari, de veure que altres companys d'altres entitats, d'altres esports, els hi reconeixen l'esforç que fan, igual que ells reconeixen el seu, i és molt maco, la veritat, és que és un gran detall per que l'Ajuntament de Viladecans tingui aquesta nit de l'esport per a tots els esportistes de la ciutat. És una oportunitat per visibilitzar i reivindicar el rugbi com un esport que vol aportar a Viladecans, que té molt doncs, a compartir, a demostrar i ser un espai doncs, per desmuntar també estereotips i rols de gènere, sobretot l'equip femení, o sigui que un espai per divertir-nos, per créixer i per viure en igualtat també. És molt gratificant que te dé un premi perquè, no sé, te dan a valorar tot l'esforç que has fet durant tota la temporada i els logros que has aconseguit, que no són pocos, la veritat, hi ha molt esforç i moltes llàgrimes, però també molta alegria. Per a mi és el que tu has comentat, és un grandíssim honor personal, ja que bueno, pues, tot el meu deporte, tot el meu desenvolupament professional parte d'aquí i sempre finalitza aquí. Ja a nivell, bueno, pues, com a representant del deporte a nivell mundial, pues, el poder llevar com a estandarte la ciutat de Viladecans i que Viladecans te lo reconozca en una gala com la nit de l'esport, pues para mí es la verdad es que es un grandísimo honor. El trabajo que se hizo el año pasado, pues el reconocimiento hoy para los chavales sobre todo, pienso que es importante ya que hicieron un buen trabajo y bueno, ha sido algo bonito, la verdad.